El riu Congost entre Can Cabanyes i la depuradora de Granollers aquest dilluns s'hi ha fet una sortida especial. Alumnes de primer d'ESO de l'Institut Bellera, acompanyats per investigadors de la Universitat de Vic, han perimetrat una zona de la llera del riu per localitzar plàstics, microplàstics i tovalloletes. D'una banda ha servit per recollir aquesta brossa i de l'altra per fer un estudi exhaustiu de les troballes, per després comparar-ho amb altres recerques similars que s'han fet a diferents rius d'Europa. Cada un dels grups té una tasca diferent. Hi ha un grup que estudia els microplàstics i els plàstics flotants a l'aigua, un altre que estudia els plàstics que poden trobar a la ribera del riu, tant qualitativament com quantitativament, i hi ha un altre que el que fa és una mica documentar com va el mostreig. I una mica després la feina de tots és recollir totes les dades, estudiar-les, veure què és el que s'esperaven trobar, què és el que han trobat. Amb diferents eines s'han recollit, per exemple, microplàstics d'entre 1 i 5 mil·límetres, plàstics de tota mena i també tovalloletes, que hi ha qui encara les llença pel desaigua del bany. Igual de greu és llançar un simple plàstic al terra. Tot plàstic que llancem al terra o tot plàstic que llancem al lavabo, la majoria acaba al mar, perquè les depuradores moltes vegades col·lapsen, no poden depurar tot el que llancem, i si ho llancem al terra directament ja no passa per la depuradora, per tant acaba al riu i tot el que acaba al riu acaba al mar. Per tant, al principi és tan simple com no llancem res al terra mai. I ens estalviaríem molts problemes. L'any passat, durant la mateixa visita, es van recollir fins a 50 quilos de tovalloletes. Tovalloletes directament a casa meva no en comprem. No en comprem, no perquè tenim. Són molt dolentes per al medi ambient. Sí. No, al vàter no es poden tirar. Sobretot. L'activitat forma part del projecte Plastic Pirates, que es fa arreu d'Europa per poder comparar els resultats d'una forma científica, gràcies a la utilització d'un mateix mètode per part de totes les escoles.